Darrerament surto a un programa de cuina de televisió on faig receptes entretingudes. Jo a casa menjo pizzas congelades, fideus asiàtics preparats, tigretons i aquest tipus de coses. Que totes aquestes punyetetes que preparo al programa de televisió estan molt bé si pagues perquè te les preparin. També cuino per un local d'una discoteca de prestigi. Una discoteca que té de tot. Fins i tot incorpora gilipolles de nivell camuflats entre els clients per fidelitzar el públic femení. Aquests gilipolles de nivell tenen capacitat per fer dues coses alhora. Poden parlar amb una dona i mirar la seva pitrera sense que els hi pugin els colors. O poden escoltar a una dona al costat d'un altaveu mentre beuen un whisky i inspeccionen visualment la sala. Jo els observo i aplico algunes maneres seductores i falses pel programa de televisió. Com quan tastes un plat i fas que bo! Quan encara no ha donat temps ni a que el menjar t'arribi al paladar. A la tele tots els plats han de quedar bons. I a la discoteca, tots els bons han de quedar eclipsats pels gilipolles de nivell.